Escac al destí és la nova novel·la del cantautor i escriptor Lluís Llach. Tot i que no es considera un professional de l'escriptura, aquesta no és la seva primera ni segona incursió en el món literari. Amb Escac al destí canvia totalment de registre i ens presenta un thriller detectivesc ambientat en un regne medieval imaginari. Secrets, conxorxes i assassinats s'uneixen en aquesta novel·la intrigant sobre la que he pogut conversar amb el seu autor. En primer lloc, benvingudíssim al canal, Lluís, i moltíssimes gràcies per ser avui aquí. No, de res, m'interessa molt poder-hi ser-hi, o sigui que endavant les atxes. Escac al destí, a la teva nova novel·la, es va anunciar l'any passat i estava prevista per la primavera, però la Covid-19 li va fer escac, per sort no escac i mate, perquè ha pogut veure la llum, i jo voldria saber com has viscut personalment aquest terrabastall. Com un terrabastall. El que passa és que sóc una persona que viu a l'Empordà i a l'Empordà un terrabastall de confinament i de, diguem, de tancar-se a una casa, quan tens horitzó, quan pots passejar una mica, quan pots mirar un gosset, etcètera, etcètera, és diferent. Però molt malament des d'un punt de vista intel·lectual, perquè saps perfectament que darrere aquest terrabastall venen una cadena de terrabastalls, no? Creu amb els dits, paciència i sort dels llibres, també, durant aquest confinament. Jo sempre ho dic, sort dels llibres. Al vídeo promocional d'Escac al destí expliques que escriure'l ha sigut un procés d'aprenentatge amb el que tu has passat pipa. Què et va inspirar a moure fitxa i començar a escriure aquesta història? Primer, sobretot, sortir d'una zona de confort en què jo havia estat o viscut o escrit durant els tres darrers llibres. Perquè el primer el vaig escriure per casualitat, jo no pretenia escriure. El que passa és que una persona va animar a fer-ho i vaig descobrir que em divertia com un camell, per no dir-ho de la pipa. Però les tres primeres novel·les, d'una manera natural, versaven sobre un temps concret que jo he pogut viure amb 72 anys o que m'han explicat familiars, amics, gent de l'exili. I quan vaig acabar la tercera vaig dir, he de sortir d'aquesta zona de confort on conec el context, on quasi que he viscut algunes coses i per mirar d'aprendre coses noves i posar-me a obrir finestres, m'he de col·locar en un lloc difícil. I aleshores, de diverses alternatives que tenia, la que més em va seduir va ser l'edat mitja o mitjana, cadascú diu com vol, no? Perquè, de fet, pel que fa a l'escenari de la novel·la, el Regne de Magens, sembla existir en una Europa alternativa i el taulell del joc té un nom nou i les peces han canviat, però has aprofitat l'essència i les tradicions d'una època convulsa, les cerimònies, les justes, els protocols. Imagino que el procés de documentació ha sigut tot un repte. Amb què t'has divertit més fent recerca? El que em va seduir molt era la dificultat, el pou immens de cultura, de llum que hi va haver en l'edat mitja, no? I això és el primer fil que començo a estirar. I quan vaig començar a recordar històries que havia parlat amb gent, coses que m'havien explicat historiadors, lectures que jo havia tingut, referències cinematogràfiques fins i tot, etcètera, etcètera, ja va haver una cosa que em va cridar molt l'atenció i era la combinació perfecta entre el que podrien dir-se, jo els dic, el poder de l'espasa i el poder de la creu, no? El ser humà estava aixafat per aquests dos poders, que vivia amb unes condicions d'esclavatge. Sobretot, s'assolia la seva repressió i el seu control a través d'això, de la força de l'espasa, que era molt fàcil de solucionar, aquell que la tenia més forta per fer machisme la tenia una mica més llarga que l'altra, doncs aquell guanyava. I en quant al de la creu, va ser més bonic investigar-ho perquè vaig descobrir novetats, algunes se m'havien insinuat i em va seduir. La conjuminació d'aquests dos poders és el que m'agradava explicar a través d'un argument thrilleresc, que no sé com es diu, de thriller, per poder explicar totes aquestes coses.
A més, també la narració, a mi com a mínim m'ha fet viatjar en el temps, perquè m'encanta llegir llibres que recuperen paraules caigudes en desús, i aquí és que n'hi ha de ben singulars. Concupiscent, xardó, conhortà, bruelà... Has volgut ambientar més la història o proposes un repte emocionant als lectors? La veritat és que moltes paraules m'han sortit d'una manera, diguem, com ho diria jo? Quan entres dins de la bombolla d'una novel·la i els primers dies tu te la passes configurant un context, potser sense voler utilitzes el llenguatge d'una manera diferent, potser, perquè moltes, això se m'ha dit algunes vegades, i he de confessar que no he buscat massa. Xardó, doncs, mira, s'utilitza el processó de Verges. Bruelà és una paraula totalment normal a l'Empordà, no? Etcètera, etcètera. I és veritat, però, que l'utilització del pretèrit passat, em sembla que es diu, a mi m'agrada molt. No només m'agrada, sinó que el reivindico, perquè trobo absurd que no s'utilitzi. Quan alguna altra vegada intentes utilitzar, inclús els editors et diuen, home, però si això és antiquat, dic, mira, aquí tinc l'excusa. Però ja ho feia perquè trobo absurd que una llengua renunciï a un temps verbal tan important que, a més, totes les llengües que envolten el fan servir. La llengua catalana és una llengua que ha passat per moltes vicissituds i vés a saber si ha quedat una mica reduïda a l'ús de les seves paraules precisament per la repressió que ha sofert. És una imaginació. Però, a més, després, com que jo he tingut la sort de ser un mitjà de comunicació de Països Catalans, perquè he cantat tantes vegades al País Valencià en proporció, com a ses illes, com aquí, ostres, tu vas al País Valencià i diu, ania a buscar orxata, ania a buscar orxata, què he dit aquest? El borai, ah, el borai ja ho entenc, orxata també, aní, què és? Vaig anar. A mi també he d'afegir que a banda d'això, com que vinc del món de la música, i de la música vol dir de la fonètica, aquesta super utilització del vaig, vas, etc. Vas venir perquè vas pensar que vas fer un disbarat. Escolti, com pot ser que acceptem això quan tenim una forma verbal que t'ho estalvies? Això amb cançó és un pecat mortal, encara que jo l'utilitzava, I amb escriptura en teoria també. I resulta que si digues anares perquè tenies fred i vingueres perquè volies calor, escolta, és no només correcte, sinó més precís, jo diria. Es veu que això m'acosta al llenguatge antiquat. Bé, doncs molt bé, doncs em va perfecte per aquesta novel·la. Ara adverteixo que quan en faci una de futurologia és possible que també faci servir aquestes formes verbals. S'ha de normalitzar, s'ha de tornar a posar... No ho sé, jo ho crec. Hi ha gent que pensa que no, i escolta, s'ha de respectar. I com que jo a l'escriptura hi arribo des de la més absoluta ignorància, sense preparació, etcètera, etcètera, no tinc ofici d'escriptor, perquè escriure cançons era una altra tècnica totalment diferent, doncs jo he d'acceptar el mestratge, però posar en qüestió les coses jo crec que és bo. Passem ara als personatges. L'evolució del protagonista, Llorenç, m'ha semblat la més interessant perquè el pobre comença sent bastant innocent i obtús. Sort que la Brileta, una criada molt intel·ligent, el guiarà per mons que desconeix. I haig de dir que és el meu personatge preferit, la Brileta. La Brileta, perquè trobo que sap jugar les seves cartes millor que ningú. El meu també. Per això el trobes a l'altre. Sí. Però de fet, tots els personatges són més complexos del que sembla a primera vista, oi? No, és que Llorenç li ha deixat una mica despullat expressament. Perquè un dels jocs i l'escac al destí va per aquesta direcció. El que passa és que són motivacions personals que després explicar són complicades. No? Però Llorenç és un personatge que està predestinat
Ell és un fill bastard d'un rei, però que l'accepta. Aleshores, el vol nomenar bisbe per col·locar-hi la família. Clar, ell va a Roma. A Roma ja descobreix bastantes coses, perquè Roma era la finor de la perversió, per dir-ho d'una manera. No? Però ell intenta assumir aquest paper de pastor evangèlic, que arriba, que va entrenar-se a una capella reial per finalment... O sigui, que ell està predestinat. I, per tant, no té ambicions ocultes. Què més pot demanar un fill bastard que ser bisbe d'un regne? I el que volia és mantenir-li aquesta innocència. Perquè a poc els personatges que el rodegen, les circumstàncies que li rodegen, i la primera que ho fa és la Brilleta, i és, ei, nen, senyor Prévere, o com li digui, no. Jo el mantinc així. La Brilleta és un personatge que a mi és el que em diverteix més. Normalment sempre m'agraden els personatges de les dones, perquè el seu paper sempre ha sigut transcendent, i a mi el que m'ha agradat és que Lorenç al final se'n doni compte de que hi ha una paraula que ell no vol utilitzar amb ella, i que al final diu, sí, és intel·ligent. No intuïció femenina, no capacitat de... No, és intel·ligent. En sap més que jo. I al final això l'enamora, no? Per dir-ho d'una manera. Tinc una altra feblesa amagada. Suposo que tothom dins seu té un dimoni, i el meu altre personatge preferit és el bisbe, que és un sàdic. I ell m'ha permès destil·lar les males baves que puc tenir a l'interior, i m'ha fet disfrutar molt, i al final, fins i tot, és igual, ja la gent ja ho llegirà. Però sí, els personatges, jo visc a través dels personatges, suposo que parts de la meva personalitat, algunes les amago. Però podríem dir que el veritable protagonista de la novel·la és el poder, o sigui, les conxorxes, el tràfic d'informacions... De fet, una de les reflexions que m'han semblat més curioses és la importància que tenia planificar cada element de les cerimònies per transmetre missatges i, diguéssim, que modelar les emocions de la gent. Cosa que diria que no ha canviat gaire avui en dia. No, gens. Oi? És una cosa que se sap molt bé, i tant, fixa't, el poder de l'espasa com el poder de la creu, la ritualització, no sé si es diu, però la ritualització de qualsevol acte forma part del mateix poder, i es considera tan important que forma part de l'envoltori del poder. Per tant, l'Església, tots els seus actes, no hi ha res casual, la trona, la col·locació de la trona des del púlpit, perquè on era la situació de l'altar, tu dones esquena a la gent fins fa molt poc, els, vull dir, tot els colors que es fan servir, és meravellós, vull dir, i el mateix el poder de l'espasa, no? La corona, el ceptre, el món, els vestits, tot això ha de... Clar, és importantíssim. Per tant, aquesta ritualització en la novel·la també és molt important, perquè ha de donar el sentit que teníem. Amb aquesta ritualització és amb la que arribaves a espantar la gent, és la que arribaves a imposar el respecte. I per tant, sí, i perdo el temps, perquè crec que és molt important tot això, no? La col·locació de cada cosa. Vaig perdre molt de temps en imaginar, com si jo fos un director escenogràfic, com organitzar un ritus mortuori, no? Quan enterren el... Clar, dius, com s'ha de fer perquè la gent quedi impressionada? Sortiran a aquesta hora, passaran aquestes coses, la lluna serà plena, etcètera, etcètera, etcètera. Les festes religioses més importants, per exemple, que han de passar la nit, no n'hi ha ni una que no passi amb lluna plena. Jo, que sóc virgilità, visca, i que he participat des que era petit del processó de Verges, tot i ser ateu, em cridava l'atenció que cada dijous sant veia una lluna plena, i dic, ostres, que maco, no? Quina sort, tu sempre lluna plena. Fins que un dia vaig saber que era el contrari, que es feia el divendres sant el dia de lluna plena. És per què?
Home, perquè tots els rites relacionats amb la mort de Crist, que es fan amb foscor, etcètera, etcètera, hi tenia d'haver aquesta lluna misteriosa, que encara que es fes de nit, és com els ciris pasquals, etcètera, etcètera. Aquestes coses no són casuals. A l'Església Catòlica, la més gran part de les seves festes provenen de les festes paganes, sí, que feien el mateix. Mm-hmm. Sí, però clar, en un món on no hi havia llum, on no hi havia... Què pots jugar? Amb el sol, pots jugar amb la lluna, i quan s'inventen les torxes i les pelmes, m'entens? Però quan s'inventen, això és molt important. Per tant, la col·locació de cada personatge, jo a més com que he fet escena, ho he remarcat potser fins i tot exageradament, però m'agradava molt fer-ho. Sí, sí, és que et convida a reflexionar sobre tot plegat. Per cert, m'ha fet molta gràcia veure que el colofó del llibre diu això. Aquesta novel·la es va imprimir a Sant Llorenç d'Hortons el febrer del 2020. Perquè això fos possible, els editors no van trair pas cap secret de confessió o sigil sacramental. Això no ho he llegit. Doncs sí, sí, surt. I per això, l'autor pot dir el mateix? Pot ser que el llibre amagui algun secret? No amaga cap secret, perquè realment és un llibre totalment fictici. Només amaga un homenatge, això sí. I que, a més, m'agrada molt explicar-lo. Jo amb aquest llibre, quan vaig intentar contextualitzar la falsetat de tot el llibre, tanmateix vaig buscar alguns punts de referència. Primer, un punt de referència, un homenatge. Un homenatge a la immensa cultura occitana. Aquesta cultura occitana, que només fa 150 anys tenia més de 11 milions occitanoparlants, una república tan maca com la de la igualtat, fraternitat i llibertat, la rebessada amb menys de 100, amb premis Nobel i tot. Dintre d'això, una vegada dit això, volia fer un homenatge, però això és personal, no està escrit enlloc, no està. Volia fer dos homenatges personals, un a un senyor que potser la gent no coneixerà, però que dintre de la cultura occitana moderna ha sigut una columna, que és el senyor Robert Lafont, que era amic i me'l trobava en els recitals, em venia a veure, m'agraïa que anés a cantar en català occitani, i li deia, però escolta'm, diu, sí, però és que això és un exemple per nostre germà, és igual. I l'altre, que és un homenatge molt més proper i per mi carinyós, i que és a la Mireia Boia, perquè durant els meus 2 anys d'experiència en el Parlament sortia amb aquella veu de muntanya alta, parlar de feminisme en baranès i tots tenim de fer una traducció molt maca i molt imaginativa, i aquest coratge jo. I és per això, posats a confessar coses, que tots els noms són occitans. Orens és occità, Brilleta és occità, etcètera, etcètera, etcètera. Ostres, que curiós, sí, perquè quan els llegia deia, ostres, d'on deuen venir, no? aquests noms? És un homenatge a la cultura occitana. Igual que Magens, fixa't que jo parlo d'una guerra que no dic ni una sola data, ni una... i a més tot és mentida, Però a mi, quan feia el meu discurs per construir la novel·la, el que després llegireu i sembla que no hi ha res a veure amb tot això, la batalla era la batalla de Moret, en la que el rei català va ajudar el rei occità i són derrotats pels francesos per culpa del rei català, a més. O sigui que tot s'ha de dir que les nostres intervencions internacionals són més que dubtoses. Ai. Per últim, volia fer-te una pregunta relacionada amb les modes musicals. No sé si te n'has assabentat, però sembla ser que últimament molta gent s'està animant a versionar cançons famoses per convertir-les en balades medievals. Canviant els instruments, amb el ritme... I volia saber, si haguessis d'arranjar-ne una, quina creus que funcionaria com a banda sonora del llibre? Cançó famosa convertida en balada medieval que fos una banda sonora pel llibre. També pot ser una de les teves. No tindré aquest mal gust. No, jo em quedaria amb una cançó molt famosa que ha cantat, em sembla, la Joan Baez quan era més jove,
Ho dic per ser fidel a les èpoques, que va composar en època posterior a l'Enric VIII, que és aquella que fa tarirorarirorariro. Mm-hmm. Doncs aquesta és una cançó famosa que ve d'aquells temps i que després va ser recuperada per alguns cantants coneguts, entre altres la Joan Baez, i en comptes d'inventar-me, està molt bé, la proposta, però en comptes de començar a inventar coses, prefereixo agafar la que ha funcionat d'una manera històrica. Totalment, un clàssic, sí. No, clar. Doncs moltíssimes gràcies, Lluís, no. I feliç partida. Escolta, gràcies per fer-me entrar en un món que desconec, dels booktubers, i m'agrada molt poder participar en una relació tan fresca, per dir-ho d'una manera. Ha sigut un plaer, gràcies. Molt bé.